Hallo! Avui us explicaré paraules relacionades amb el telèfon. Primer de tot, hem d'aprendre que la paraula telèfon en alemany té dos noms possibles, majoritàriament, que són das Telefon o Telefon. Hi ha dues formes de dir-ho, d'accentuar aquesta paraula. En plural, telefone, que és un telèfon. La segona és das Handy, handy, no handy, sé que s'escriu amb A, però aquesta paraula, la A es pronuncia com una E, és el mateix que li passa a la paraula laptop o tablet. O sigui, aquestes tres paraules, tot i que portin As, es pronuncien Es, per tant, handy. I el plural d'aquesta paraula és handys, o sigui, una S. Els dos primers verbs que vull veure relacionats amb això és el verb klingeln und klingen. La diferència és aquesta L última que hi ha en el klingeln i en canvi a klingen no hi és. El primer verb, klingeln, amb L, és el que diem sobre el telèfon. El telèfon sona, fa ring, doncs das Telefon klingelt. En canvi, klingen, sense la L, és sonar en el sentit de em sona bé, crec que està bé. Das klingt gut. No? Crec que està bé. A continuació anem a veure diferents expressions, com per exemple agafar el telèfon, penjar el telèfon, i tot això ho expressarem amb tres altres paraules, no són telèfon i handy, sinó que això s'expressa amb les paraules das Telefonat oder Telefonate, der Anruf oder Anrufe. Aquestes dues paraules signifiquen trucada telefònica. I per últim, la paraula der Hörer, i en plural es queda de la mateixa manera, die Hörer. Per tant, aquesta última significa l'auricular, allò que agafes, abans quan teníem un telèfon fix, però és quan et poses el telèfon a l'orella. Amb aquestes tres paraules trobem l'expressió acceptar la trucada, per tant, das Telefonat oder den Anruf annehmen. Annehmen és separable i significa acceptar. Per tant, acceptar la trucada telefònica. Si volem despenjar el telèfon, direm den Hörer abnehmen. Abnehmen torna a ser separable, despenjar el telèfon. I si volem dir penjar el telèfon, per tant, quan ja hem acabat la trucada, serà den Hörer auflegen. També separable. I hi ha un altre verb sinònim de annehmen, acceptar una trucada, also den Anruf annehmen, que és sich melden. Sich melden té altres significats, però quan ens referim a am Telefon jemandem sich melden, significa que algú respon al telèfon. Per tant, hi ha algú que t'ha agafat el telèfon. També pots dir, per exemple, hat sich nicht gemeldet oder es meldet sich niemand am Telefon. Per tant, ningú contesta, no ha contestat o ningú contesta al telèfon. I per acabar només dir que heu d'anar alerta amb aquests verbs, el verb abnehmen und auflegen, perquè no podem dir o no s'utilitza en alemany normalment la paraula Telefon o handy, sinó den Hörer. Per tant, sempre és aquest auricular, no? Despenjar o penjar l'auricular. No és el telèfon, sinó der Hörer. Also den Hörer abnehmen und auflegen. Que vagi molt bé. Fins al pròxim vídeo. Tschüss, tschüss, ciao!